El sentit, la raó de tota aquesta jornada té a veure en la presentació de diferents casos de persones, sobretot dones, en la seva activitat cultural a l'exili. Però amb l'organització en un moment determinat es va parlar de que potser que mereixia la pena, donat l'estat actual que tenim de recerca i d'investigació al voltant de l'exili esparreguerí, doncs donar una mica de context. I per tant la meva intervenció, la raó de ser és aquesta, de donar una mica de context a les característiques bàsiques del que seria l'exili a Esparreguera. Per tant, l'he organitzat una mica quasi com si fossin titulars. No em puc, per tant, ni aprofundir gaire més, ni entrar en molts més detalls, però sí que a partir de totes les dades que hem anat recollint amb el treball que hem fet, que estem fent, perquè no està acabat, amb la Joana Llordella, doncs quines serien aquelles pinzellades bàsiques que ens poden donar aquest marc per interpretar millor algunes de les coses que després ens aniran explicant. A veure, primera cosa que ens va cridar l'atenció és constatar l'elevat nombre de persones que es van exiliar aquí a Esparreguera. I quan diem elevat nombre de persones he posat 4 dades. Una, que hem fet un cens, que com tots els censos no són mai definitius, però no canviarà molt, que està actualment en unes 460 persones que es van exiliar. Això, perquè ens fem una idea, en relació a la població censada a Esparreguera en el 1936, representa quasi el 9% de la població. Això és molt, una xifra molt elevada i molt més alta de la que es pensava fins ara. Després n'hi ha una segona constatació, de la qual el doctor Soler Sabater abans en feia alguna referència, i és que no només és una dada quantitativa, sinó que també ens està indicant una pèrdua de capital humà, diríem, una pèrdua a nivell qualitatiu, perquè aquestes persones, evidentment, moltes d'elles tenien una implicació i, diguem-ne, un activisme social, polític, cultural en el poble molt més alt del que seria la mitjana. Hem agafat com un indicador, podria ser molts altres, però com un indicador el fet de dir agafem les persones que van estar sent regidors a l'Ajuntament entre el període entre el juliol del 36 i gener del 39. Tenim un total de 59 persones, de les quals 5 eren dones. Dius, home, 59, com és que tants? Perquè durant aquest període a l'Ajuntament hi havia 22 regidors, però hi va haver molta mobilitat provocat per alguns canvis. Per exemple, en el juliol del 36 i en el novembre del 36 hi va haver un canvi en el que és la composició de l'Ajuntament, però també per les mobilitzacions constants que al llarg de la guerra entre el 37 i el 38 es van fer per anar al front. Doncs bé, en total de 59 persones, què veiem? Doncs que les 2/3 parts es van exiliar. D'aquests, per donar unes quantes dades, tenim la certesa de que van morir 15. Van tenir un exili de curta durada, que vol dir que a finals del 40 havien tornat, només 6. Un exili de llarga durada segur de 5 persones i n'hi ha 13 persones a les quals tenim dubtes sobre si van tornar, i per tant alguns potser que no van tornar i altres potser que no van tornar a Esparreguera i es van tornar a una altra població. Per tant, diguem-ne, ja no van tornar al seu lloc d'origen. Per tant, veiem aquest impacte. Altres dades sobre aquest grup de 59 persones. Només 5 persones no es van exiliar i no van patir cap mena, diguem-ne, de pena de presó. Només 5. Van ser afusellats 4. Condemnats a diverses penes de presó, 10, 6 dels quals van ser condemnats quan van tornar de l'exili. 3 va morir lluitant en el front de batalla i no en tenim dades de 4. Simplement és per veure el que significa aquest impacte qualitatiu a partir d'aquest grup. Segona titular, un exili familiar. Familiar vol dir que no va ser un exili protagonitzat
principalment per homes, majoritàriament, que marxessin sols, sinó que bàsicament hem d'entendre l'exili com grups familiars que marxen, a vegades tots junts, a vegades marxa la dona, els fills, i pot ser que l'home segueix un altre circuit, però no deixa de ser un nucli familiar el que marxa. També, 4 dades. Del total de 460 persones de les quals parlava abans, només el 23% van marxar sols. Només una quarta, estem parlant de només una quarta part. És un exili en el qual n'hi ha una mica més d'homes que dones, però, diguem-ne, no és un desequilibri, com a vegades podríem pensar un exili majoritàriament masculí. N'hi ha un percentatge una mica més elevat pel que fa als homes, però la presència de dones és elevada. Crida també l'atenció la gran quantitat de nens petits. Nens petits vol dir entre 0 i 9 anys. El 13% de tot aquest conjunt de persones estan entre 0 i 9 anys. I el 70% són població civil, és a dir, no és un exili majoritàriament protagonitzat per gent mobilitzada en l'exèrcit, soldats, etc., sinó al revés, majoritàriament població civil. Penso que són unes dades significatives. La durada, aquestes persones tornen aviat, no tornen, etc. Doncs veiem que l'exili de curta durada, és a dir, aquells que van estar fora el 39-40, és a dir, menys de 2 anys, és per nosaltres un percentatge més petit de l'esperat. Només el 30% del total dels exiliats han tornat a Esparreguera abans del desembre del 1940. Per tant, vol dir que l'exili de llarga durada, o els que no tornen, diguem-ne, doncs és majoritari i representa una mica més del 6% del total de la població que n'hi havia a Esparreguera en el 36. La mitjana de Catalunya és una mica superior al 2%. Aquí, per tant, tenim un percentatge força elevat. I com a mínim, la cinquena part no tornaran més. Un altre titular, la població immigrada, el tema de la immigració. Molts cops ens pensem o ens hem creat una mica la idea, com podem veure sense gaire fonament, de que l'exili va ser protagonitzat bàsicament per gent que feia poc que havien arribat a Esparreguera, immigrants, diguem-ne, que havien arribat feia pocs anys, etc. No es correspon amb la realitat. Veiem que el 48% dels exiliats eren nascuts a Esparreguera. 48% hem d'entendre que en el 36 el 52% de la població era nascuda a Esparreguera. Per tant, estem en un percentatge molt semblant del que seria la població general. I si en lloc d'agafar els nascuts a Esparreguera ampliem una mica el focus i busquem els nascuts a la província de Barcelona, que vol dir els esparreguerins de naixement, i també aquells que havien nascut en altres poblacions, la majoria relativament properes, i que molts d'ells havien emigrat, havien vingut a viure a Esparreguera feia ja 20, 30, 40 anys, per tant, ja estaven aquí molt arrelats, això puja fins a les 2/3 parts del total dels exiliats. Per tant, clarament és una minoria, no despreciable, però és una minoria el que podria ser la immigració més recent, la immigració, diguem-ne, que feia menys temps que havia arribat aquí. Un altre titular, parlar de l'activitat econòmica, en què treballaven aquestes persones que s'exilien. Bé, veiem que el 52%, una mica més de la meitat, treballen al sector secundari, la indústria, majoritàriament a la colònia Sedó, tot i que no exclusivament. Diguem-ne, no hem de pensar que tota la població d'Esparreguera treballava a la colònia Sedó. També treballaven en altres indústries tèxtils, la Montaner i Font aquí a Esparreguera, però també a Olesa, també treballen allà en altres indústries tèxtils. I a destacar la molt poca presència del sector primari i terciari, només un 6 o un 8%, sectors que estan realment infrarrepresentats pel que fa al conjunt de la població.
tenim un 30% de dones qualificades com mestresses de casa, que ja sabem que la majoria d'elles no només treballaven a casa, sinó que també treballaven en altres activitats que moltes vegades no quedaven recollides per les estadístiques oficials, o nens. Però veiem una presència majoritària de les persones que treballaven, homes i dones, que treballaven a la indústria tèxtil. La incidència de l'afiliació política o sindical, a veure, és difícil de valorar perquè no tenim un cens, un llistat, que diguin afiliats a la CNT i que tinguéssim aquí tots els noms un darrere de l'altre. Per tant, no n'hi ha aquest llistat, n'hi ha un biaix de gènere, perquè en l'afiliació política majoritàriament es recull població masculina, i, diguem-ne, la major part de les dades les hem recollit de forma indirecta, a través d'escrits, cartes, d'altres moments on hem identificat que aquesta persona militava en aquell partit o no, però no d'una manera directa. Malgrat tot, podem dir que l'exili tampoc és de forma exclusiva un exili anarquista d'aquesta afiliació, sinó que també n'hi ha gent d'un ventall polític i sindical més o menys variat, però també amb una importància significativa de gent vinculada a Esquerra Republicana. Per tant, políticament, Esquerra Republicana va ser un gruix important dels exiliats i també la CNT, que no són coses incompatibles. N'hi havia gent militant d'Esquerra Republicana i també afiliada a la CNT. Vull dir que no ho hem de dir com dos... Els que estan en un lloc no estan en l'altre o viceversa, sinó que hi ha, diguem-ne, una permeabilitat entre aquests dos mons. Però sí que, diguem-ne, és més plural i més ampli del que inicialment podíem arribar a pensar. I l'última pregunta. Hem començat dient tenim un exili molt més nombrós del que inicialment ens podíem haver imaginat. L'última pregunta és per què hi ha aquest tan elevat nombre d'exiliats a Esparreguera? És una pregunta a la qual no l'hem donat una resposta encara tancada ni concloent. En tot cas, tenim algunes pistes i algunes reflexions a les quals encara hem d'acabar de polir i de tancar. Però sí que podem dir, podem descartar com una causa explicativa d'aquest per què el fet que Esparreguera s'hagués viscut durant els primers mesos de l'inici de la guerra una violència, diguem-ne, a la rereguarda elevada, ni molt menys. Esparreguera, en aquest sentit, evidentment hi va haver morts, hi va haver persones que van ser perseguides i mortes per la seva, diguem-ne, trajectòria política o, diguem-ne, religiosa o diguem-ne, i en aquest sentit van pagar les conseqüències per això, però tenim al costat l'exemple d'Olesa i veiem una radicalitat molt gran pel que fa a la repressió, el nombre de morts en una població i una altra. I, diguem-ne, també descartem el fet, com deia anteriorment, que aquesta xifra tan elevada respongui al fet que fos un exili protagonitzat majoritàriament per població d'immigració recent i, per tant, que a vegades es dona com una causa la manca d'arrelament, persones que feia poc que estaven aquí, etc. També podem descartar aquest motiu. Estem treballant amb algunes hipòtesis que puguin explicar i en aquest sentit hem destacat aquestes. Una, la forta presència d'organitzacions polítiques, socials i sindicals aquí a Esparreguera durant el període de la Segona República, que evidentment no havien nascut com un bolet en l'any 31, tenen unes arrels anteriors, però veiem que tenim moltes evidències que durant el període de la República organitzacions com a nivell polític o sindical com l'Esquerra Republicana o la CNT, l'Ateneu, a la qual estem a la biblioteca de l'Ateneu, la Cooperativa Obrera Germinal, el Centre Cultural Obrer, etc., van ser entitats molt potents. Per tant, tenim un poble on hi ha una organització que està amb un fort republicanisme i molt organitzat. Un segon aspecte és un elevat nivell de mobilització social i sindical durant la Segona República. Alguns exemples serà tota la relació de vagues i de moviment social
reivindicatiu, sobretot de caràcter laboral, etc., el que es constata durant el període de la Segona República fins al 36, la guerra ja té una altra dimensió. La implicació, per exemple, d'Esparreguera en els fets d'octubre del 34. És la població del Baix Llobregat on hi ha un volum de persones que patiran consell de guerra, més de 30 persones, més de 30 esparreguerins patiran consell de guerra arrel dels fets d'octubre del 34, molt per sobre de qualsevol altra població, la qual indica també aquest nivell de mobilització. I un altre fet que no és menor i que jo crec que té una gran transcendència, quan hem anat fent l'ascens d'exiliats amb la Joana, contínuament ens fixàvem a veure aquesta persona havia signat, en l'any 35, precisament a Esparreguera, més de 300 dones, perquè van ser tot dones, més de 300 dones, van signar un manifest reclamant, diguem-ne, la llibertat, etc., d'aquelles persones represaliades pels fets d'octubre del 34. Per tant, indica que en un moment, en el 35, amb el Lluís Companys empresonat, la Generalitat intervinguda, etc., encara que un sedó estava a la Generalitat. Vull dir que, per tant, teníem una persona molt vinculada al poble amb la Generalitat en l'any 35, però malgrat tot tenim més de 300 dones signant un manifest i moltes d'aquestes després les veiem que estan també exiliades. Per tant, hi ha una certa continuïtat entre una cosa i l'altra. I evidentment, la presència d'una gran indústria com la Colònia Sedó amb més de 2.000 treballadors segur que va influir en totes aquestes qüestions. Això són algunes de les coses que hem acabat de treballar però que ens poden ajudar a explicar per què hi ha un nombre tan elevat d'exiliats a Esparreguera. Moltes gràcies. Presento el Josep Maria, que m'havia aixecat. Ell ha estat professor de secundària durant molts anys, historiador, ha treballat molt la recuperació de la història industrial de la vila i, a més, la guerra civil i l'exili. I ara presentarà les trajectòries la Joana Llordella, una altra professora d'institut. Vam fer el treball de les col·lectivitzacions que parlava abans, el Josep Maria, junts. Jo aquí al mig, sabeu? Ens coneixem de fa un temps. Amb aquesta parella. La Joana Llordella, una persona incansable i creativa, que no ara que és moda, des de fa molts anys l'Institut s'ha preocupat de donar a conèixer el món dels exiliats, el camí fràgil, que avui ens presentarà també una guionització que ha fet juntament amb col·laboradors que faran una representació, i ella presentarà en nom d'ella i de la Blanca Mampel, que està aquí asseguda, que ella és la investigadora d'Olesa, però com la Joana treballen moltes biografies juntes des de fa molt de temps, no només d'exiliats, sinó de represaliats, i que moltes de les biografies les pengen al web del Memorial Democràtic del Baix Llobregat, que gestiona el Centre d'Estudis Comarcals, en concret la Neu Riba, i per tant, aquestes biografies que presenta avui, aquestes trajectòries, la Blanca també n'és autora. Doncs Joana, com vulguis. Moltes gràcies. Si abans ho tenia difícil ell, jo ara també, perquè vinc després de dos grans historiadors. Normalment, quan es fa una xerrada d'aquest tipus, es posa els agraïments al final. Jo penso que abans que marxeu vull donar els agraïments. Sincerament, no hagués pogut fer aquest treball si no hagués col·laborat la meitat de la gent que esteu aquí i part de l'estranger. I per això començava al revés de com es comença normalment. El Centre d'Estudis, en Maribel, els meus companys, la Blanca Mampel per suposar, perquè ho hem fet juntes, el Josep Maria, que ens passem mitja vida també junts treballant, i després els directors de l'altre projecte, la Leonor i el Pepe, l'Ajuntament d'Esparreguera, l'arxiu amb la Rosa Maria, que sempre la tenim disposada, la biblioteca que ens ha deixat l'espai, i aquests dos centres que tenim aquí al final, que és el Centre Tolosenc de Documentació sur l'exili espanyol, que aquí vam trobar la Placer, que després us en parlaré, que ens ha donat moltes dades del treball per a la nostra recerca. I per un altre cantó, l'Arxiu Departamental de l'Alta Garona, que us recomano molt als companys que esteu amb aquesta experiència de recerca que feu una visita allà, perquè et tracten molt bé i hi ha força material també.
I, per suposat, a la família Sala i a la família Montner, que ens han sempre ajudat amb els materials que els hi han demanat. Bé, comencem amb els casals. Aquí vam fer l'entrevista a aquesta senyora que teniu a la diapositiva, a la Placer Marell. Ella és la presidenta d'aquest centre tolosà i vam tenir la sort, perquè a la recerca hi ha una part sempre de ser afortunat o desafortunat, però te l'has de buscar. I en aquest cas la vam anar a buscar i la vam trobar. I no només ella és la directora d'aquest arxiu, que és un arxiu molt poc utilitzat, que hi ha força material, sinó que a més va ser alumna de la nostra protagonista. Nosaltres treballem, les nostres protagonistes aquí són la Paquita Montner i el seu marit, el Miquel Galceran. Primer, en principi, era de dones el tema, quan ens el van proposar. Nosaltres havíem fet aquest treball pel memorial, ja de les biografies que fem habitualment amb la Blanca i que anem penjant a la pàgina del memorial, però vam entendre que era difícil de veure la Paquita sense el Miquel, i una mica lligo amb el que explicava abans el professor Soler, que la política aquí va també lligada molt amb la cultura, per això aquest tema, no? I per altre cantó vam tenir la sort de trobar aquesta senyora perquè va ser alumna de la Paquita, alumna de l'Antònia Galceran, que és l'autora del llibre que parlarem després, i per tant coneixia de primera mà tot allò que nosaltres ens havien explicat. Bé, abans el Josep Maria parlava de dones, són 6, no 5, me n'ha restat una. És important això, Les eleccions locals del 14 de gener del 34 entren per primer cop les dones als ajuntaments i Esparreguera serà una mica més tard. Tenim 6 regidores, 2 de la CNT, 3 del PSUC i una d'Esquerra Republicana, que és la Paquita. D'aquestes 6, 5 són treballadores del tèxtil, la majoria són de Can Sedó, però també n'hi ha una de les Tovalloles. Totes són exiliades i 5 d'elles casades. La majoria entren al maig del 38, substituint el marit o algun familiar, i menys la Ismaela Poe, que entra al mes de juny. La Paquita és l'única consellera de Cultura que tenim fins que no arribarà la democràcia amb la Carme Paulo, amb el que va entrar amb el PSC. La Paquita o Francesca Montner, familiarment tots la coneixiu, aquí tenim la seva família avui representada també, també serà presidenta del grup femení d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bé, aquí la foto, vull dir-vos, l'Olímpia Vila, la que tenim aquí a la dreta, doncs és la representant del PSUC. I també és molt interessant aquest treball perquè hem pogut donar informació a la família que moltes vegades no tenien. Podeu veure a la diapositiva següent, abans el Josep Maria us parlava d'aquest document que vam trobar a l'arxiu, de 321 dones, que pot ser que sigui alguna més, perquè allà hi ha records i moltes vegades ens costa molt d'identificar els noms, però com a mínim són 321 que hem pogut trobar nom i cognom i que a mesura que anem avançant amb aquest treball de l'exili anem identificant més. Vam fer unes graelles, després us l'ensenyaré, i aquestes graelles les vam penjar al centre d'estudis, les podeu consultar, està a l'abast de tothom, com tot el material que fem nosaltres, i segur que hi ha alguna errada, perquè a mesura que anem avançant anem veient alguna errada, no? Però per això es fa també, per penjar-ho. D'aquestes dones que parlaven que signen aquest document a l'any 35, que demanen justícia pels seus companys o familiars que estan empresonats pels fets d'octubre i la causa Rabassaire. Entre aquests noms hem dit que teníem la Paquita, però també tenim la Faustina, que signen aquest document. I moltes altres dones que després hem trobat que seran represaliades o aniran a l'exili. Si mireu aquesta diapositiva, no sé si vosaltres ho arribeu a veure, però aquí, no va el ratolí? Sí. Aquí tenim el de la Paquita Montner, ella signa. Després aquí també en tenim una altra de coneguda. Bueno, és que vosaltres tampoc ho podeu veure, em sembla. Ho podeu veure o no? Les signatures. Bueno, és igual, tenim la Magdalena Jorba, l'altre document, que és la filla del Carles Jorba, que avui tenim la seva neta aquí, el Carlets, que coneixíem nosaltres, i la Consol Galceran, que era la germana del Miquel Galceran, aquest que va ser l'últim alcalde. Aquí teniu la graella, una mostra de la graella que vam fer, on hi apareix la Paquita i la Faustina, que parlem una mica d'elles.
Aquí tenim una fotografia que no ens acabem de posar d'acord amb el familiar que ens va donar, amb la data i el lloc, però més que res perquè identifiqueu les persones quan us parlem d'elles, perquè les persones són números, com hem fet amb el Josep Maria, perquè s'ha de fer estadística, però són persones. I llavors aquí tenim el Pepito, l'avi, el pare de la Paquita, l'avi de l'Antònia, i tenim les dues germanes, la Paquita i la Fausta, que després explicarem una mica. El Pepito músic, que diuen aquí a Esparreguera. La Paquita i la Fausta van participar en un concert a la colònia Sedó quan tenien 8 i 11 anys. Toquen peces de piano. Vam trobar aquesta documentació amb un material que hi ha a l'arxiu, que són unes petites revistetes que es diuen el Montserrat, i elles actuen a davant de la Junta del Cor de l'Estrella, davant dels representants de la directiva del Futbol Club de la colònia Sedó, que devia ser molt important en aquella època perquè surt a la notícia, i fan de tot. I poso aquest detall perquè comencen molt petites i la Paquita repetirà el que ella ha après aquí a Esparreguera a Toulouse, o a Tolosa de Llenguadoc. Cant, sarsuela, peces musicals, parlen de l'Andreu Moner, que avui també tenim aquí la seva família representada, parlant de recitacions, de fragment de peces teatrals dirigides pel Ventura, que seria el que aquí a Esparreguera coneixem com el Tildo, que tenia la pastisseria, que va ser director de La Passió i també va ser un actor conegut dins de la pel·lícula Judes. I també ens parla del teatre a la colònia Sedó. Aquest és el detall del que tocaven les noies, la Fausta i la Paquita. Aquí les dues germanes a l'any 20, de l'esquerra és la Fausta i la dreta la Paquita. Bé, veurem la Paquita intervenir en múltiples actes a Esparreguera i també a d'altres pobles. Esparreguera actuarà, si quan sortiu d'aquí, els que sou de fora, hi ha un carreló que nosaltres diem el carreló de l'Ateneu, allà podem quasi veure 3 de les grans entitats d'Esparreguera. La primera és on estem ara, que només queda la làmpada que heu vist a l'entrada, aquella amb tanta floritura. Aquesta era la de l'Ateneu, que seria majoritàriament la gent d'Esquerra, Esquerra Republicana. Més amunt hi ha un pàrquing que encara es manté i es pot veure el que era el teatre, que era l'Estrella, que seria més conservadora, un període no, però majoritàriament era una entitat conservadora a favor de l'amo, de Can Sedó, que era el que manava aquí. I més amunt hi havia les Canyes, que hi havia més la gent d'esquerres, que després us ensenyaré una foto de com és actualment. Però també hi havia una altra entitat, que era el Patronat, i la Paquita va participar en tots. Hem trobat cartells aquí i a França, i la família, a tots aquests. La Paquita era músic, era intèrpret, era actriu, a la diapositiva anterior. Havia fet de Mare de Déu a la Passió. Jo m'he deixat aquí una cosa, no em volia allargar, però és que ho trobo molt divertit. Pels que sou de fora, perdoneu-me, però els d'aquí... A la pàgina 36, a l'any 36, al diari El Mirador, vam trobar un article que parlava de la Passió, quasi bé tot d'Esparreguera i una miqueta d'Olesa. Però és veritat, Blanca? I llavors deia, no, perquè majoritàriament és que van venir aquí i parlaven d'això. Llavors, carai, buscant, deia, a l'Ateneu el que fa de Jesús és ebenista. La Verge és filla d'un moner músic. La Paquita feia de Mare de Déu. I no hem trobat cap fotografia d'ella. A l'arxiu de la Passió ho vaig demanar i no hem trobat cap fotografia d'ella. Toca el saxofon i el jazz a l'orquestra dels Nois d'Olesa. I els savis rabins, el Caifàs i l'Anàs, estigueren encartats en els fets d'octubre. Anàs, àduc, passar una temporadeta de vacances a l'Uruguai, al vaixell d'Uruguai, on van empresonar la gent. Vull dir que eren cèlebres per tot aquests. Bé, aquí tenim l'exemple del Sainet, hi ha diverses... Un altre que us hem buscat, aquest és el Patronat, aquí participa el Tresor, que és un drama, i té un paper principal, és de l'any 25 i fa d'Enriqueta. A l'Estrella, a l'any 33, fa d'intèrpret,
com Els ocells, és una comèdia del Folchi Torres, que no té tampoc gaire perill per anar a l'exili. La morta, un drama. El cor de la nit, un altre drama coneguda de l'Àngel Guimerà. Aquí, curiosament, no ho podeu veure perquè és molt petitó, i participa el Demetri Pérez, que va ser un alcalde durant el franquisme durant bastants anys. Vull dir que aquesta gent vivia conjuntament durant aquest període i després la guerra i les desavinences ens va separar tots plegats. Bé, ella és coneguda com tota la família per la seva participació musical. Això ha escrit un llibre excel·lent la Montserrat Castellví amb 2 companys més, que va presentar també. Jo crec que val la pena de veure aquesta línia d'ella, però sobretot fixem-nos en una cosa que miràvem amb la Blanca i amb el Josep Maria també. Fixeu-vos, està ple d'homes i hi ha 2 dones en aquesta època, i això és a destacar, perquè després ella serà una dona que serà directora i que tindrà molt protagonisme. Aquí el director és el Josep Moner d'Esparreguera i el Francesc Moner, que era d'Olesa de Montserrat. La Paquita toca el saxo, no sé si podeu arribar a veure vosaltres, i la Fausta el piano. En aquesta època trobem poques dones que toquin un instrument, i menys un instrument de vent, i encara menys el saxo. Ens explicava el seu cosí segon, que li havia explicat al pare, que moltes vegades no eren molt ben rebudes les dones quan anaven a fer concerts als pobles del voltant. Sentien un cert rebuig. També la Montserrat Castellví escriu que va formar la primera orquestrina femenina a Catalunya. A banda del divertiment en festes i concerts i acompanyament al piano, el cinema, perquè acompanyava el cinema mut, el piano en moltes ocasions, també participà en actes solidaris, que això també ho farà a França. Aquí és la seva primera escola. Qui ho té de mena no ho deixa, no? Va ocupar quasi tots els papers d'actriu, directora, músic, productora, i quan té les responsabilitats com a consellera també fa molta feina per poc temps que hi va ser. Aquí tenim un cartell de l'Ateneu, al setembre del 36. És un acte a profit de les víctimes del feixisme. És un festival on hi ha diverses representacions. Ja veureu que sempre barregen el folklore amb el teatre, recitacions, música, etc. Les germanes Montner en aquest acte dirigeixen la secció infantil. Bé, un altre de poesies i cançons, La Paquita toca el piano, és un drama de l'altre fill d'Ambrosi, Carrion. Va ser un director de teatre de guerra bastant conegut, el Carrion. Ell s'exilià a París i va ser director del Casal de París també. Una curiositat és que una de les protagonistes d'aquesta obra és la Misericòrdia Gulli, que també va ser una de les regidores exiliades. El Teatre Solidari a l'Ateneu de la CNT l'any 1937 va participar al Festival per a Hospitals de Sang. El Josep Moner i la Fausta i la Paquita fan una actuació musical. Aquí actuava el Marco Redondo, que els que teniu una certa edat com a mínim heu sentit a l'avi que us en parlava, un baríton molt conegut. L'any 38 la Paquita és regidora, m'he saltat aquí, és regidora de la primera biblioteca que tenim aquí a Esparregueres i la biblioteca anterior a aquesta. Va inaugurar la biblioteca aviat Domènec Castellet i feien uns actes de matí i tarda complerts. El mateix, són maratons igual que faran a França. Al matí la Paquita acompanya el piano en un concert a l'Ateneu, fa el discurs com a regidora i a la tarda a la plaça 11 de setembre, que actualment és la plaça de l'Església, està amb el conseller de Cultura Carles Pi Sunyer i el director de biblioteques el senyor Rubió. El lligam de la família Rubió amb Esparreguera també té un punt, perquè la filla d'en Rubió, que després va ser bibliotecària, com coneixeu, de la Biblioteca de Catalunya i mestra de bibliotecàries, també va ser bibliotecària d'aquesta biblioteca, de l'anterior, i amb el seu diari i la seva memòria parla molt bé d'Esparreguera, està enamorada d'Esparreguera. Més actes solidaris, el festival a benefici de les escoles i cantines escolars, l'any 38, al juny, estàvem ja quasi al final, abans de l'exili, però ells continuen treballant i ella és regidora de Cultura en aquest moment.
Fixeu-vos si treballen que fins al final, aquí és una factura que us hem posat una part dels ingressos que tenen l'Ateneu amb aquesta sarsuela Los Molinos de Viento, que devia ser el més modern en aquest moment, el 31 de desembre del 38. És signat per la Paquita i penseu que l'1 de gener del 39 és quan fan l'ingrés aquest. Ells marxen el 22, és a dir, pocs dies abans. No s'ho creien que marxaven i de fet la seva filla, l'Antònia, ho explica a la radionovel·la. Bé, parlàvem de l'Antònia, però el Miquel hem dit que era molt important. I miraré d'enumerar igual com ha fet abans el Josep Maria perquè no tenim massa temps tampoc. No? Ell va néixer a Esparreguera el 1905 i va morir a Tolosa de Llenguadoc el 1993. Era fill de Mas d'Engall, aquell Mas d'Engall de pagesos que teníem. Era banquer, va treballar a Olesa de Montserrat com a banquer després. Secretari de l'Ateneu Nacionalista d'Esparreguera, és a dir, aquí on estem nosaltres, del 21 al 22, delegat d'Estat Català per Esparreguera i Olesa de Montserrat, conseller i primer tinent alcalde a la proclamació de la Segona República, el 33 alcalde en substitució de Salvador Cortada, al febrer del 34 síndic de les segones eleccions municipals, va ser processat pels fets d'octubre del 34 i condemnat a 2 anys de presó. A les eleccions del 36 va rebre l'amnistia com els altres i va retornar a exercir com a alcalde. Al maig del 38 s'incorpora a l'exèrcit republicà, va ser fundador d'Esquerra i dirigent d'Esquerra Republicana d'Esparreguera i representant delegat del Comitè Comarcal del Baix Llobregat. Fundador de la cooperativa obrera Germinal, que us ha comentat abans el Josep Maria, perquè veureu que és molt important per a Esparreguera i també a França. Va ser creada el 1931. Primer en va ser comptable i després va ser president. Bé, aquí arriba a l'exili, el dia 22 a la nit han de marxar, marxen una colla, hi ha diferents organitzacions, aquesta, que era una colla de familiars bàsicament i algun amic, era una colla de 30. Marxen el dia 23, el dia 22 i el 23 entra l'exèrcit franquista, és a dir, van romandre fins al final aquí perquè realment no s'ho creien que arribarien, tot i que arribaven notícies. Coneixem aquesta història, la història del seu exili, després ho coneixem per altres coses, però inicialment pel que ens va explicar la seva filla amb el seu llibre Un camí fràgil, que va des del 30 al 45. S'han fet diverses edicions, una primera edició es va fer l'any 88, és una edició amb tapa dura, d'aquestes que es va exhaurir molt ràpidament, i després, com que ho treballàvem a l'institut, vam demanar a veure si es podia fer una altra edició, se'n va fer una de més senzilla, i l'última ja va incorporada en una radionovel·la que vam fer, de 13 capítols, que avui us en presentarem 2 minuts. Jo l'any 95 vaig rebre la seva carta, m'he saltat tot això, aquí, no, estic bé. Vaig rebre la seva carta i amb la Blanca des de l'any 2005 que estem treballant el tema de la repressió i ens vam incorporar i vam començar a estudiar la seva vida, tot i que a l'institut, al Departament de Català, l'havíem treballat a bastament. Bé, ara venia la foto aquesta del 23 que ens sorren al pont, vull anar molt de pressa. El camí de l'exili, això és un dibuix que van fer unes alumnes meves amb un treball de recerca i l'Antònia explica quasi pas a pas aquest camí de l'exili. Esparreguera a Arbúcies, Sarrià de Ter, la separació de les mares, a Figueres, el retrobament, a les Jonqueres perden el contacte, separació, l'arribada a l'Oboló, un drama. Hi ha una de les nenes que anava amb aquest grup que encara viu, que és la Neus, que alguns de vosaltres l'heu coneguda, que és una delícia de persona, però no pot venir. No pot venir perquè no pot ni escoltar la radionovel·la de la tristesa. Era la més petitona de totes. I ho agraeix molt i agraeix molt que estigueu aquí escoltant, però ella no pot venir. Tot i que ens hem ofert anar-la a buscar i tot, però una mica el que deia abans el Josep Maria, no? Hi ha aquesta part humana. No? Bé, vam trobar ara a Toulouse un dietari de l'Assumpció Llordella, que jo, imagineu-vos, l'he buscat tota la meva vida i no trobava res, cartes i això sí, però a Toulouse hem trobat el dietari de l'Assumpció, la meva tieta. Ella ho escrivia el 16 de febrer i diu que fa 10 dies que són a França, per tant, ells van entrar el dia 6 de febrer.
El 5 de febrer es va permetre l'entrada de refugiats en massa per la frontera francesa. L'Assumpció estava casada amb l'Agustí Jorba, que va ser regidor des del juliol del 36, quan el Miquel Galceran, que era el seu cosí, tot quedava entre família també, se'n va anar a la guerra, ell va passar a ser alcalde. Ell era un treballador de Can Sedó, un sindicalista, primer de la CNT, després va ser un dels fundadors de l'OGT, amb l'avi de la Teresa Colàs, que avui és la meva informant en moltes coses. Va ser alcalde a partir del maig de l'any 38. Primer van anar a Saint-Dizier, després als Vosges, al nord-est de França. Quan hem intentat de fer el recorregut amb el Josep Maria ens tornem bojos, perquè com tots els vostres exiliats que treballeu, estic seguríssima que allà a França per trobar la pista aquí, allà es van movent, és molt difícil. Estan a diversos camps de refugiats. Aquí aquesta foto també la vam trobar ara que vam anar amb la Blanca a Tolosa. Aquesta nena que hi ha aquí, que hi ha aquesta creueta, doncs és la Dolors, és una nena de 5 anys d'Esparreguera i que va morir a França. És a Miramont i és en un camp de refugiats. El 17 d'agost del 39. És la filla de l'Agustí Jorba. Bé, els primers anys d'exili us he volgut posar aquesta fotografia perquè podeu veure, eren dues persones, pel que m'han explicat i pel que he vist i he conegut, i parlo en singular però són plural, però se me'n va... Van vestides molt humilment, ho van passar molt malament. I eren dones, ja heu vist abans l'altra fotografia, no? Que eren molt enamorades i molt elegants. Això ens indica la seva pobresa. El Miquel va estar a diversos camps i va estar a l'Arzac, a Moret, a l'any 39, els altres estan a Atge i ell està ben separat. No es veurien durant molt temps. El juliol del 39 es retroben les mares i les filles, perquè quan arriben, com ha explicat abans en Soler, no? Quan arriben a la frontera separen els homes de les dones en aquest cas estan separades les criatures i es passen mesos sense veure les seves criatures i elles es queden amb la iaia. Important això quan treballem el tema de les dones, perquè seran elles les que tiraran endavant aquesta família, aquestes criatures i la gent impedida, perquè també hi anava una senyora impedida. El Miquel no el veuran, és a dir, el pare no el veuran fins a l'any 41. Si van estar del 38 fins al 41 sense estar junts. I van estar 15 mesos de refugi. De mica en mica van trobant la normalitat, aquí ja ho veieu en família, tot i que la que està aquí a l'esquerra, que és l'Assumpció, que també era molt elegant, fixeu-vos quines espardenyes que porta, és una de les coses que em va impressionar més a mi, no? Perquè com venia aquí a Esparreguera després a l'època de la transició i d'aquella la tieta francesa que t'arribava amb el barret i amb aquells guants blancs en ple estiu i sabates blanques, i com vaig trobar aquesta fotografia està amb l'Antònia i amb el Miquel a darrere, l'Agustí, és la família França. Aquí ja estan tots aquests són d'Esparreguera amb un casament, i amb una comuniola de la Dolors, hi ha l'Agustí i l'àvia Magdalena, és l'any 44. Bé, i aquí teniu una línia virtual, perquè abans ell, quan parlaven dels casals, ha parlat de 2 casals, bàsicament. El de París i el de Toulouse, va ser molt important, el de Tolosa. Hi ha una línia que aniria de Bordeus, Clermont-Ferrand, Lió, tota la nostra exili, la majoria dels que estem estudiant, clar que hi va haver gent, com hem dit, que va a Amèrica i gent que va estar, fins i tot d'aquí a Esparreguera, que va estar a la costa oest, no? Però estan molt concentrats en aquesta zona. Per què en aquesta zona? Doncs perquè Tolosa, de Llenguadoc, és una zona molt propera a casa. Ells sempre van pensar que tornarien, la majoria dels nostres exiliats. De fet, quan fan els Jocs Florals sempre diuen l'any que ve a casa, i es va quedar així. Era propera als camps que ells havien estat refugiats, també, per tant era una zona que coneixien, i era una ciutat que els donava possibilitats d'escola pels nens i de treball per ells. Bé, aquesta estadística també va ser molt interessant de trobar-la. És de tot un dossier que vam trobar de l'any 55 que parla sobre els exiliats espanyols a Tolosa.
No ens podem entretenir aquí amb les dades, el Josep Maria ja farà els seus formatgets aviat, però són els refugiats de l'Alta Garona. Tenim 9.560 residents, 10.167 refugiats, en total 19.727. Això és un percentatge molt elevat. I a Tolosa, en aquest mateix temps, 5.557 residents espanyols, 6.781 refugiats, en total 12.339. Per tant, era una colònia important. Aquí tenim la Paquita i el Miquel, que seran motors culturals i polítics, que això lliga una mica amb el que ens han dit a la conferència. No és només cultural, sinó que va lligat també amb la política. Per això lligàvem la Paquita amb el Miquel. Són organitzacions d'exiliats que s'ocuparan de la cultura en general, de la cultura catalana en particular, però jo no diria només la cultura catalana, ja veureu, almenys en el cas de la Paquita ens va sorprendre molt el que vam trobar. Evidentment musical i literària. La Francesca a França passarà a dir-se Madame Galceran i serà la Madame Galceran fins a la seva mort a l'any 1988, no? Pot ser? Amb els números... La Madame Galceran, de veritat, és cèlebre. Com quan jo era petita, Los Pecos, no sé, però és coneguda, a tot arreu ens apareixia, és veritat o no? Des de la primera senyora que vam anar a entrevistar. També va ser casualitat, però la veritat és que ens va emocionar. El Miquel també, l'any 44, participa a França en la reconstitució d'Esquerra Republicana, que no era res a veure amb l'Esquerra Republicana que havia estat aquí a Catalunya, és molt minoritari també. Forma part del comitè de departament de l'Alt Garona i podeu veure aquí el document que vam trobar a la diapositiva, que hi havia 230 membres. És membre del Consell Administratiu del partit, representant a Tolosa al Congrés de l'any 45. Des del 49 és delegat dels Serveis Socials de la Generalitat a l'exili de la regió de Tolosa. A l'any 45, fundador vicepresident d'Acció Cooperatista Catalana i membre de la Federació Espanyola de Cooperadores. I aquí ho lliguem amb el que apuntava abans el Josep Maria, la importància que va tenir la cooperativa obrera germinal aquí a Esparreguera, que es va fundar l'any 31 i que va arribar a tenir 10 treballadors en un poble tan petit com el nostre. Aquesta associació tenen els d'acció, tenen un butlletí que el teniu aquí, l'Impuls, a l'any 45. Al Diari de la Humanitat, que teniu aquí a l'esquerra al retall, hem trobat una petita notícia al diari que diu del mes de juny: moviment que aplegui tots els cooperadors catalans, i les dues adreces que posen, una és del Miquel Galceran. Han acabat amb la nostra vista aquest treball, perquè de veritat que tot és molt petit, però l'hem trobat. Bé, un altre aspecte cultural d'aquesta parella és la llibreria de les edicions espanyoles de Toulouse, que era dirigida pel linotipista Josep Salvador. Va ser el director, membre de la comissió organitzadora dels Jocs Florals del 52, i el Miquel també en formava part, per tant estava a aquesta llibreria. Era un centre de reunió, no sé si heu estat en llibreries en països on hi ha exiliats, on es troben. Jo recordo en el cas de Portugal, que ens vam trobar amb el Pi de la Serra en una llibreria a Lisboa i hi havia un ambient que semblava més català que no pas portuguès. Era un centre de passar-nos material, llibres, pels que no podien sortir i sentir algú que parlés català, etc. Doncs aquesta llibreria va ser això. La seva filla, la Margarita Salvador, va trobar el material que va deixar el seu pare i va escriure un llibre i ho explica. Aquest ambient que hi havia, que es barallaven i això que han explicat abans, també hi havia discussions polítiques. La festa del llibre és molt llarg, però és que van fer molta cosa. Era impossible de dir-ho més curt. La festa del llibre també va ser un element cohesionador. A l'any 68 el Miquel va organitzar la festa del llibre català, que feien un homenatge al Pompeu Fabra en el centenari de la seva naixença.
Col·laboren amb institucions d'àmbit internacional amb caràcter humanitari, per exemple, Solidaritat Democràtica Espanyola, vinculada al PSOE i UGT. És a dir, no es limiten només a l'Esquerra Republicana. Cada vegada es aniran obrint més, allò que diuen d'eixamplar la base. Anys 40. El primer document és del 28 de juliol del 47. És un acte en benefici dels vaguistes de Biscaia. És a dir, no només reben solidaritat entre ells i s'ajuden, sinó que també ajuden, i això amb entrevistes que hem fet amb persones, recordo un senyor, l'Helena d'Olesa, que explicaven que recollien diners pels presoners aquí a Catalunya. Vull dir que també pensen en els que han deixat aquí a casa. Aquí la Paquita interpreta el piano, naturalment. També va fer de directora d'orquestra a França. La Placer ens deia per la liberació s'organitzen, perquè la Placer ens parlava castellà perquè era de família. La mare era catalana però havia estat circumstancialment a Catalunya. Llavors li van preguntar, i tu què parlaves amb la Paquita? Diu, allà es parlava la llengua que tocava, doncs català, castellà, francès, depèn de la gent que tingués al davant. Bé, no només ho diu la Placer, sinó que aquí tenim, no sé si heu llegit el llibre de Lucien Domergue, després si el voleu l'he portat aquí per si el voleu fullejar, que dona molts detalls de la Paquita i del que feia. Aquí la trobem a França, en millors èpoques ja, però a partir dels anys 40 ja. Orquestra Swing Melody. Ella sempre, veieu, és una dona envoltada d'homes, músics, no s'interpreti malament. El Miquel Galceran va organitzar l'Aplec de la Sardana, l'any 51 va ser director i a partir del 55 va presidir la comissió organitzadora. El 54 organitza la Llar de Germanó. Inicialment hi havia un casal, com hem comentat abans, el casal català, i es van dividir. Llavors ell va ser un dels que se'n va anar i va crear la Llar de Germanó. De fet, el fet que marxessin, en el seu cas, jo no he estudiat més gent, no volia dir que tallaven completament. És com si deixes una organització que fa teatre, imagineu-vos els que sou d'aquí Esparreguera, que fas teatre amb el Patronat i que hi ha un malentès i te'n vas amb els de la Passió, però hi ha gent de la Passió que va al Patronat i gent del Patronat que va a la Passió. Vull dir que amb aspectes culturals continuen col·laborant també. L'únic que no estaven era la Junta. La participació era d'unes 250-300 persones. A l'any 50, la colla sardanista de Toulouse. I aquí a l'esquerra tenim aquella nena que heu vist abans amb aquell camp de refugiats, doncs que ballava sardanes, a Dolors. Bé, grups de teatre, tots els que vulgueu, i la Paquita quasi bé apareix a tots els grups. És que Toulouse és un centre importantíssim, i de fet està estudiat pels entesos amb teatre, de teatres. Feien un teatre popular, evidentment, però és nombrosíssim. Si mireu els noms, els tenim en català, en castellà, n'hi ha d'esquerres, no tant d'esquerres, hi ha de tots. Però per anar més de pressa no us poso els detalls. Si mireu, aquests plafons els vam trobar, la fotografia no és molt bona, però és que ho vam fer nosaltres dues amb un mòbil com podíem i allà dretes. Ells havien muntat una exposició sobre tot l'exili, les activitats culturals que feien i vam dir, justament és el que treballem nosaltres. Si mireu, això és el mapa de Toulouse, doncs d'esquerra a dreta, tot això són teatres. Hi havia els espais teatrals, el grup internacional CIA, el Casal Català, Ibèria, la companyia Monge, Amigos del Teatro Espanyol, la Llar de Germanó, el Tomàs Meave, el Teatre Lliure, Terra Lliure, no el Teatre Lliure, Terra Lliure, que després en parlarem molt ràpidament. I com sobreviuen aquestes entitats? Perquè, clar, l'Estat no els donava aquests diners. Doncs fan el mateix que van fer Esparreguera, Olesa, Molins de Rei, Martorell, aquests pobles que hi havia aquestes entitats que feien teatre i que el que feia la gent era donar uns diners, vull dir, a part de pagar unes mesades i fer activitats per guanyar diners, la gent hi posava els seus diners per tirar endavant aquests projectes. Us he posat la fotografia aquesta de les Canyes, que és la que era més d'esquerres aquí a Esparreguera, que està al final del Carraló, que és un pàrquing avui dia, que encara es conserva el que era la llotja
i jo feia la foto des del teatre, representa, és la sortida del... És així com ells van vestir les entitats, no demanant subvencions, s'ho feien entre ells. Bé, el Casal Català va ser fundat l'any 44, té el paper aglutinador que abans ens ha explicat el company, a través de la cultura, la llengua, els costums, les celebracions, ho celebraven tot. Acull refugiats de qualsevol signe polític, inicialment. Tenia uns 300 socis. Els comunistes, els del PSUC, són prohibits a l'any 50. Bé, no només els del PSUC, però els nostres eren els del PSUC. I aquests el que fan és integrar-se en associacions per poder-se continuar trobant. Què passa? Entren a dins del casal i entra una nova ideologia que hi ha gent que allà no li agrada i llavors es produeix l'escissió que ha explicat ell abans, que es produeixen els casals. Tenim la llar de germanor catalana, o la llar de germanor, com es diu, va néixer l'any 50 i el Miquel, que va ser un dels dissidents, va ser president de l'any 52 al 57 i del 59 al 64. La Paquita, però, anirà a fer teatre a tot arreu perquè ella és una dona de cultura i es manté amb el casal, en Terra Lliure i amb qui convingui. L'any 85 encara ell era secretari. Era de tendència moderada segons aquest informe que vam trobar. L'any 51 existia el Casal Català comunista, de tendència comunista, el Casal Català de tendència republicana, posava aquest document, i la llar de germanor, que era de tendència moderada. Moderada perquè estava més oberta a tothom. Es fusionen els dos primers i predominen els republicans. Del 50 al 54 són anys de gran intensitat i després ja va minvant. La llar de germanor tenia el seu teatre, no cal que us doni més detalls perquè anem justos de temps, però ells es volen obrir als catalans, però també als espanyols i els que no són socis i els francesos. Per això feia la broma jo aquella abans. El Pau Casals és el primer membre d'honor de la llar de germanor. Tindrà un vincle amb el Miquel i la Paquita en el seu 75è aniversari. Jo ho vaig trobar fantàstic, això. L'any 53, per recordar la Festa dels Jocs Florals, es presenta una obra guanyadora d'aquest certamen, que és la Festa Major de Gràcia. L'autor és el Lluís Capdevila, que és un dels escriptors més prolífics de la dramatúrgia catalana de l'exili. Abans del 39 era molt conegut per les classes menestrals i populars. És escrit a l'exili, de fet és un sainet que té un to de denúncia que ens parla de les dificultats dels refugiats catalans a França i les esperances que la victòria aliada canviï la seva situació. Aquí la Paquita acompanya amb la direcció musical. No sé si ho veieu aquí. La professora senyora Galcerán. Ara he fet una bestiesa, oi? A veure... Terra Lliure. Associaríem el nom potser amb el que ens van vendre de terrorisme, però ve de la terra i lliure, senzillament. És fundada l'any 51, és un grup d'aficionats al teatre, eren llibertaris i aquí la Paquita hi tindrà molta intervenció. Llibertaris catalans, per tant, d'aquí lliure i de tierra i llibertat. Cooperen, es traspassen actors d'una... Per exemple, hi ha un altre grup que es diu Ibèria, que també són anarquistes, es passen actors d'un grup teatral a l'altre. Hi ha el grup juvenil, que també hi ha la Paquita, també es passen actors d'uns als altres. A l'any 50 no era difícil ser anarquista i ser catalanista. Ara sembla que aquí també torna a haver-hi aquesta tendència. Però durant molt temps això era com impensable. Ells no volen practicar un catalanisme tancat, volen obrir-se al món. El programa de l'any 52 de Terra Lliure hi ha múltiples activitats folclòriques. Clar, nosaltres ho trobàvem molt folclòric tot el que hi havia aquí, no? Perquè apareix a l'Albéniz, a Balear, a Andalusia. Si mireu el plafó, encara es veu més. El plafó de Terra Lliure no té res a veure amb el concepte que podem tenir nosaltres, no? Aquí una espanyola, una jota, és el que era. Era una forma de ser solidaris i de trobar-se entre ells. I la Paquita al mig. Aquest és el cartell en un plafó de Terra Lliure. Hi ha diverses activitats, com ara la cançó d'amor i de guerra.
que és dirigida per la Paquita Montner. També hi podem veure l'orquestra Sweet Melody, que dirigia ella, i segurament és a l'any 53, però no estem segures. Bé, hi ha un senyor, que és el Joan Ferrer, que és d'Igualada, aquí potser la nostra amiga d'Igualada li sona, un anarquista d'Igualada que nosaltres vam descobrir amb un llibre que a l'època del Primo de Rivera aquest senyor va baixar cap aquí a Esparreguera a fer militància i es trobava amb els anarquistes d'Esparreguera, aquí en van sortir uns quants de coneguts com el Pere Quer, com se diu, les senyores que van presentar, la Teresa Torrelles, etc. Feien sentades i hi havia una dona. Estem parlant d'abans de la República. Aquest senyor segurament els va conèixer aquí a Esparreguera i quan estan a Toulouse es tornen a trobar i ella l'any 75 va escriure això. Diu, això s'esqueia l'any 52 i la volada lírico-teatral de Terra Lliure planeria tant sobre Tolosa i llavors va enumerant els llocs on anava el grup de la Paquita. La vareta màgica de tot l'elenc artístic la duia magníficament Paquita Montner, esposa de Galceran, dona que en solfeig, piano, cant i danses la sabia llarga, a més del do de simpatia que li era natural i inevitable. Podeu veure que era super respectada. Bé, aquí teniu la imatge aquesta del festival, que ja va ser el festival més important que va preparar ella, amb 1.200 assistents, a l'any 53, i era presidit pel Pau Casals, que ella va tenir relació amb el Pau Casals, és segur, perquè ell parla d'ella, la comenta. La Paquita era la directora de tot aquest muntatge, per això ell diu, el Pau Casals, diu, el cor era matèria bruta que devia donar qui sap la feina a la volenterosa mestressa Paquita Galceran. Li valora la feina. Bé, hem trobat aquesta informació també a la revista de Terra Lliure, també això que està subratllat de groc és que fa referència a la Paquita. Va organitzar un orfeó de 45 cantaires. La Marlene Archet en el seu llibre també la deixa superbé, però no s'ho puc llegir tot perquè no tinc temps. Sí, ja acabo. A l'any 47, la Fundació de Cultura, ella va formar part del jurat amb el Joan Puig Elias, per exemple, de l'art teatral i líric iniciat pel Servei de Cultura i Propaganda del Moviment Llibertari Espanyol. L'Archet ens diu que serà ella que reclutarà la majoria de ballarins i cantants de Terra Lliure. I l'any 57 crea un nou grup artístic que és Nits d'Arts, símbol d'integració dels marginats a l'exili. A l'any 55 apareix a la premsa, vull dir, ara tampoc, a la premsa de la CNT, el tenim aquí subratllat, no sé si ho veieu, i vol dir que feia bolos. També el festival més solidari, Pròcia, a Perpinyà i altres llocs. Sempre recitació, també els hi col·locava el Santiago Rossinyol, no us penseu que només feia folklore de divertimento. Aquí el grup de Terra Lliure i la Paquita és aquesta d'aquí. La Fiesta del Niño, que no ens dona molt temps de parlar-ne, però va ser molt interessant parlar amb la Placer. El record que ella tenia com a nena, aquesta trobada que feien els caps de setmana, que barrejaven mítings, és a dir, qüestió política i també cultural. Es va celebrar durant dècades i em salto molt. El que passa que aquí vam trobar un detall que parlava del mestre Carrasquer, i el mestre Carrasquer són molt coneguts a dins del món anarquista, i hi va haver un mestre d'aquests Carrasquer, un dels germans Carrasquer, que va ser mestre aquí durant la República. A nosaltres també ens va fer molta il·lusió perquè és com ponts entre Esparreguera i Tolosa. Bé, aquest és el grup teatral dels petits, la festa que feien la Fiesta del Niño. Aquí l'altre grup de teatre que ella també va participar, d'Ibèria, sempre treballant per solidaritat, la solidaritat internacional antifeixista. La Paquita toca el piano. Els Jocs Florals és un... Deixeu-me que ho faci perquè soc de llengua i només faré aquesta, a més ja m'ho salto, però penso que no donar-li importància als Jocs Florals en aquest aspecte.
Els Jocs Florals es van celebrar 37 vegades. Aquí aquesta fotografia que teniu és la reina de la festa, que és la filla del músic occità Séverac. Sempre buscaven una celebritat, no? I en aquest cas la van fer reina amb ella. Els primers jocs dels Jocs Florals es van fer a Toulouse l'any 1323, per tant era com un retornar al passat de la nostra cultura. I des de l'any 41 a l'any 77 es va fer 37 vegades. A Amèrica, com ens hem comentat abans, i a França en 8 ocasions. És una estratègia de resistència cultural. Són itineraris, el que fan és internacionalitzar la llengua i fer conèixer la nostra cultura, la cultura catalana. Manté les formes clàssiques, solemnes, amb aquest vestuari que heu vist d'aquesta senyora, els himnes, els discursos, les sardanes. Es repeteix sempre aquella frase que us deia l'any vinent a Barcelona. I l'any 52 es va fer a Tolosa, l'any anterior s'havien celebrat a Nova York. El Miquel Galceran va ser el secretari de la comissió organitzadora i aquí, en aquest cas era el 50enari del mossèn Cinto Verdaguer. És un dels anys que es van presentar més treballs, 310 treballs, i alguns d'ells són autors coneguts. Bé, la notícia que hem trobat sobre els Jocs Florals, aquí una fotografia que no podem... De fet, ens la van explicar, però allò que passa, no? Que quan graveu hi ha una part que no queda, doncs només podem identificar segur la Federica Montseny i aquí la nena, que és la que va ser la nostra informant, la Placer. Bé, el Miquel va ser un home de la terra, de fet li van donar un premi important perquè va ser membre de l'Institut d'Estudis Occitans i altres coses, i va intentar de relacionar també la cultura catalana amb la cultura occitana. I és curiós perquè aquest premi porta el nom d'una persona que tenia una casa aquí, que és el Josep Maria Batista i Roca, i és la casa de Cal Bacallaner, que tots coneixeu a l'entrada d'Esparreguera, allà al carrer Barcelona, que ell venia de vacances, i a l'època que ell venia probablement es van conèixer, però això tampoc ho sabem. I l'últim, per acabar, és que aquests vincles es van reproduir fins al final i vam trobar finalment que a l'Hospitalet hi havia un grup de teatre, això ens van ajudar al Centre d'Estudis de l'Hospitalet, hi havia un grup de teatre que va intentar d'anar a França, perquè aquella època, quan nosaltres érem joves, també anar a França era com anar a Europa, no? Anar a la llibertat. Van aconseguir anar a França i amb la presència de la Maria Aurèlia Campmany, que va presentar 2:45, que tracta sobre la convivència en el si de la classe burgesa. El Pedro no el van deixar anar perquè no tenia el passaport, li van retirar el passaport, però de fet era també la lluita des de la Catalunya nostra a la Catalunya nord, no? De solidaritat. I ja està. Aquí deixo oberta, diuen que s'ha de deixar sempre una porta oberta a la recerca, n'he deixat moltes, però aquesta és que vam trobar una documentació sobre un grup feminista que va sortir a Tolosa justament en aquest període i no ens apareix el nom de la Paquita i ens estranya molt coneixent-la com la coneixem. Per tant, si algú té interès, que sàpiga que hi ha aquesta porta oberta. Bueno, moltes obertes. I moltes gràcies. Era impossible de fer-ho més curt, de veritat.